Escola Catalana de Doblatge. Ai, vaja, quina gana. Aniré a la nevera a veure si trobo alguna cosa per picar. Merda, és buida. I ara què? Tranquil, tinc una cosa per tu. Prova això. Amb el nou formatge Balbú no tornaràs a passar gana. Nou formatge Balbú. I la gana se'n va en un bu. També per fer publicitat és bàsic que tingueu els dos idiomes perfectes. A més, és més, el català t'hi estaràs 2 hores per dir aquella frase amb tots els creatius i el català els importarà molt poc. Ah, vale, ja està bé. A tu et sona bé, Roger? Sí? Vale, doncs el català no s'hi paren a pensar massa. Però s'ha de tenir el català i el castellà tant en doblatge com en publicitat, les dues coses, perfectes. Ni accents, ni... Perquè si sempre nosaltres quan doblem una pel·lícula, la següent setmana ja la doblem amb la versió catalana. O sigui pels cines, o sigui pel DVD, o sigui perquè TV3 l'ha comprat. Per tant, si el Pau té el català i el castellà, perfecte, diran, agafem el Pau, que així la setmana que ve ja ens farà també la catalana. És superimportant. Mr. Weatherston, una mica més projectat, eh? Anem-hi. Però com, o sigui... Projectat de veu. Però com ho feia jo i... No, tu estàs aquí. Se'n va, està a 3 metres de distància. Se'n va i està a punt de tancar la porta. L'estàs avisant perquè no ho faci. Projectes una miqueta. I això et permetrà estirar una miqueta més. Agafa la bossa. Es pot saber què passa? Et deixem sol amb en John. Quan acabis, tu us vol que sigui. Què vol dir el que sigui? Ah, ja ho sé. Fes 3 cops a terra amb el bastó i entrarem. No creus que quedarà una miqueta descarat? El senyor Weatherston. John! Com estàs? Bon dia, senyor. Tens una moneda? Tingui. Gràcies. Tingui, senyor Sims, per treballar en diumenge. Gràcies. Moltes gràcies, senyor. De res. M'alegro que hagis vingut.